Potser et sorprèn, però Espanya és diferent. Ja sé que costa d'encaixar. No es pot explicar si ho has vist treballar la gent d'aquí que viu al camp. El pobre pagès no té veu ni vot, no sap llegir res ni escriu. L'església es pren tot i el terratinent esclafa el que es vol fer el vi. Condemnats a treballar sense cap futur per davant, però segueixen somiant per guanyar, per pagar per la feina que fan com esclaus. Hi havia un canvi d'actitud i molt sense passar sejant, sense perdre ni un segon. Primer cop amb molt de temps van deixar els nens i les mullers per assistir a la votació. Van fer una creu a prop d'un nom, semblava ser una solució. Era el moment, l'ocasió que esperàvem per canviar les coses, per trencar cadenes i alleugerir la llosa que no ens pagava res a viure. Teníem tots por, pendents als receptors, ningú sabia el resultat. Va ser un vací, causant uns van fugir, de nit van fer els capellans. Ens van repartir els caps, van fer-ho amb les mans, tothom va quedar content. Era el final del que havíem guanyat, tothom ara té per ser, era seu, era seu. I ara anem. És així, ser lliure et fa feliç, potser és un preu molt car, no ho sé. Si vols llibertat, segur que ja ho tens clar, l'anarquia no et tenia.